Ah, res, vale. Recordeu-se'n, i copetes de Casalla. No vaig dir però bueno. Vamos! Vinga! Agarra! En València està el Mestalla i Sant Pere està en el cel, i Sant Pere està en el cel, i en Cagus hi ha una barra amb gotets d'aigua de cels i copetes de Casalla. Salut! Fuera ropa. Ale, va. Després ja el renyirem. Quan el vegeu el renyiu. Ja en la copeta et provoca, ja en la copeta et provoca, amb l'aroma que desprèn, i al tirar-te-la a la boca, comprens per què a tanta gent la Casalla torna boca. Ah, pues. Cuidado. De la flor de la farina, de la flor de la farina, de la bromera del vi, café 4 bocaons, Pepe Tala del Morquí, de la flor de la Es una paella, farina. Y es un caldero. Octavio. El pesador. Ah, peladilla. Santana para Nalbaida, Santana para Nalbaida, La aprobació de l'enxufe. San Vicente en Agullent, la paredes de Buenares, y San Blai en Bocairent, Santana para Nalbaida. Ahí ven, esos dos cunyats ahí. Uno vol poleo. I un altre camamil·la, que és el d'un amor. Villalba vol poliol. Blanc i negre el Blaugrana, i en s'ha fet un bon dinar. Ai, ponte. Dolçainers, músics de banda, bons amics de fa molts anys, bons amics de fa molts anys, que ens juntem si ens ve de gana, mitjançant un bon dinar, i es diguem a bona taula. Salut! Molts anys i bons. Salut! Molts anys i bons. Saluda. En Formentera. Salut! Àniques, ha anat el plat. No està coneixent del què? El Chato, com va l'Arios? Com va l'Arios? Ja no te'n queda? Ja no te'n queda? Acaben en setem un altre, Quan anem a Paula Llarga el compré, allà a Praga. Licor típic txeco. Checherovka. Checosec. Licor típic. Estaba para echarme una mantería. Vinga, jo sí. Ya está.
Què tal, Mecholón? Bon record. Una volta, això diu el mètode. Avi, Albon, Checo-Chec. Anem a Txecoslovàquia, a Praga. Ja no el conec. Assenta't i ja està bé. Ya solo de flautí, Ya solo de flautí, Hala, va. 2, 3. La volta, tía, perquè ja. Dale, va al solo, a veure qui el fa. A veure qui el fa. Va, ritme. Alala. Mariano li va fer 2 balsets de xicotet, però mai sabia quins eres. Jo li dia, i quins balsets era? Pues no me'n recordo perquè fa molt de temps a Matxorals, que dia que el Mariano li havia fet 2 balsets. I l'altre dia, el dia de Santa Cecília, quan te contava això, diu, això m'ho va fer a mi de Mariano. Veu? Això era el balset, diu, sí, això m'ho va fer a mi. Bueno, M'estranya perquè... voy a Sisodia. ¿Vale? Fuera ropa, yo tanque el aparato. I fer pòsters, si vendreu als estrangers, per no diners, De torero. Harem un calendari que diu que hi ha un calendari de torero, de ballera... Fica la cara de ahí y busca. Esto carne de Javi, está buscando. Conectando Javi Navarro. Ahora está grabando. Me dejan la cámara perdida. Yo voy a comprarme una. Ara està gravant. Però no apretes, ja està. Tinc una gràcia molt bona. Que vull aprendre, vull comprarme una. Tinc una gràcia molt bona. La que m'ha donat Sant Pere. Quan veig a una xica guapa se me'n van els ulls darrere. Tinc una gràcia molt bona. Quan vulguis parar, tornes a apretar ahí. Aquí el tú, el quiero yo, ¿no? Ahora torna a apretar. Oh, al mateix puesto. Ahí, au. No te grabado. Ah, pues no te grabes, va. Ahí, au. Señorita del Campello, señorita del Campello. ¿Sabéis el gol y el gol? Ya buscan a tocar. Si voleu matar a A la bandera sí. Todo el gol y a la banda. Amparo, fíjate ahí. Allá. Fíjate ahí. Tú también, Luz. Alleu. Aquí uns bombons ben dolces
viva la família. Que no, guardeu que no, vostè, que no. No sé. Vinga, cantaré una petenera perquè crec que tens algo de petenera. Sí, sí. Dios, sí, sí. Tu ja fa carro. Ara va. Encara està dant, encara està dant. De Xàtiva, estem a de Xàtiva. No té, però ella va de la petenera està mala, la petenera està mala i no sabe lo que té, que ha dormit en camisola, que ha dormit en camisola, i a la porta del carrer, i a la porta del carrer, la petenera està mala i no sabe lo que té. Ai, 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 diuen dicen que te'n vas, diuen dicen que te'n vas, i a Canales ha de vir a una casa con balcones, a una casa con balcones, i a l'hospital a morir, i a l'hospital a morir. Diuen dicen que te'n vas, a Canales ha de vir. Ai, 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 la petenera s'amor, la petenera s'amor, i a la van a soterrar. La porten quatre toreros, la porten quatre toreros, i el rector i el sacristà, i el rector i el sacristà. La petenera s'amor, i a la van a congregar. Ai, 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 Antes que vaya. Eren quatre padrins, se la menjaren a poc. Vale, va. Dichis. Enrique, dichis. Enrique. Come el lao. Enrique, dichis. No entienden Ni en Macalbeta i en si a casa de Bertanaren lo que farien primer de tot. Menjar, faltons. Preguntar-li a Fabrici si vol ser fia un godó. Un godó. Ara va, vale. Dos o tres, si no es per el prou. Vale, Villalba, acábala. Li farem posar més. Si a casa d'Alberta anarem, lo que faríem primer de tot. Sí, amor mío. Preguntar-li a Fabrici si vol ser fia un got o dos. Borracha. Un got Vale, va. o dos. Ahí te maestro. Alégate. Tinguem prou. Si no en tenim prou. Li'n farem posar més i adéu Vale, va. pagarem i adéu